Esquerra Republicana torna a guanyar unes eleccions generals a les Terres de l'Ebre per tercera vegada consecutiva. Des de 2015, els republicans han convertit l'Ebre en el seu feu, però mai havien aconseguit una victòria a tants municipis, a 48 dels 52. Només han resistit 3 feus socialistes i un del PDeCAT. Tot això en una jornada amb la segona participació més alta a la història de Catalunya, un 77%. Al global de les Terres de l'Ebre, Esquerra ha obtingut 34.180 vots, el 37% dels sufragis. El Partit Socialista recupera vots i puja a la segona força, amb prop de 17.000 i el 19% del total. Junts per Catalunya millora lleugerament els resultats del 2016, 1.500 vots més que es deixen tercera força amb el 15% dels vots. En Comú Podem cau de la segona a la quarta força a l'Ebre amb prop de 10.000 vots, mentre que Ciutadans fa el sorpasso al Partit Popular, 7.000 vots els d'Albert Rivera, 4.000 els de Pablo Casado. L'ultradreta irromp a l'Ebre amb 2.900 vots. Per comarques, al Baix Ebre, Esquerra ha guanyat àmpliament, doblant els vots del PSC, que es col·loca com a segona força, seguit de Junts per Catalunya, En Comú Podem i Ciutadans. El PSC va mantenir Tivenys per un estret marge i a Tortosa, Esquerra va obtenir 5.200 vots, el doble que el 2016, el PSC 3.400 i Junts per Catalunya 2.700. A Deltebre, Esquerra doble en vots el PSC i Junts, i també guanyen en un altre dels feus socialistes de la comarca, com Aldover o Alfara de Carles, on, per cert, Vox ha tret el seu millor resultat, un 10% dels vots. Al Montsià, el marge entre republicans i socialistes es fa més gran, amb una diferència de quasi 7.000 vots. En tercer lloc, Junts per Catalunya i de molt a prop En Comú Podem. A la capital, Amposta, la victòria d'Esquerra va ser sonada, 4.200 vots i el 40% del total. Junts per Catalunya va caure a la quarta força. Victòries dels republicans per damunt del 40%, Alcanar i la Ràpita. Sant Jaume d'Enveja, el poble del candidat del PSC al Senat, es va mantenir socialista per 26 vots. El PSC també va guanyar al Mas de Barberans. A la Ribera d'Ebre, Esquerra ha tingut la victòria més àmplia, a prop de 5.000 vots i el 34% del total, seguit d'un empat tècnic entre el PSC i Junts per Catalunya. Esquerra ha superat el 50% de vots a Flix, Miravet i Ginestar. També victòria dels republicans de la capital, Mora d'Ebre, amb més de 1.000 vots pels 500 del PSC o de Junts. Per últim, a la Terra Alta, els republicans guanyen amb 2.400 vots i aquí, Junts per Catalunya, es manté segona força amb 1.300 vots, seguits del Partit Socialista. Esquerra ha superat el 30% als 3 municipis més poblats de la comarca i només se li resisteix Arnes, municipi del delegat del govern i d'un dels candidats de Junts per Catalunya, l'actual alcalde Joaquim Miralles.